Cada dimarts hi havia mercat i esperava a la plaça del convent, vora el carrer de la mar. El mercat era un esdeveniment de molta importància perquè, endemés dels venedors de segó, d'arròs, de dacsa, en venien altres que portaven teles de percala i de crespó i escurada de manises i quincalla tan lluenta com el sol de migdia. I els venedors eren forasters i molts venien amb la seua dona perquè els ajudàs a parar la parada i a vendre. Però la importància més gran del mercat, més que l'aplec dels homes que compraven barcelles de dacsa o de blat i sacs de segó i cabassers de llavor d'herba, era, o a mi m'ho semblava així, que en el mercat et trobaves amb amics i parents i coneguts que d'altra manera hauria estat més difícil que els poguessis trobar. I es parlava de tot. I es malparlava una mica de tots.